Ah, va, que era un rondó, recordes? La Traviata, què era, Alejandra, la Traviata? Què era la Traviata? Preguntaves la Traviata, no? Què era? Rondó o òpera? Òpera. Òpera. De qui era l'autor? No sé. Giuseppe Verdi, molt bé. Doncs vinga, a veure si els poseu en ordre. Estan elaborant un qüestionari, les noies, però després pregunten als nois. Han de fer la pregunta i la resposta. A veure, pregunta dels nois. Sí? Que la senti jo. Vinga, José Luis. Ja, José Luis? Vinga, fort. Vinga. Quina forma està organitzada en alternança? Què? Quina forma està organitzada amb alternança? Alternança de què? De tornada. D'una cosa i tornada. Quina és l'altra cosa que us heu deixat d'escriure? Rondo. Espera, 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 és un rondo, tens tota la raó. Però hem de dir bé la pregunta. Penseu bé la pregunta. Però una cosa, rondo, l'hem dit bé. Penseu bé la pregunta. Està organitzat amb alternança. La tornada. Què hi ha a part de la tornada? Molt bé, Renzo. Voleu dir bé la pregunta, sisplau? Noies, escolteu. La forma està organitzada amb alternança. D'estrofa. Estrofa. I tornada. A veure la resposta. Espera, pensemos. Sí, pot ser la resposta ja, que em sembla que la sabeu. No. Vale, el rondó. Molt bé, punt per les noies.